Viuré si em vaig encar de viure, supervivent d'un can remot. Jo vaig començar a llegir perquè la meva mare llegia i vaig començar a escriure de veure-ho fer el meu pare. Quin és aquest dolor que es rep i no es mostra? Quin és aquest dolor? La brillantor de la seva carrera literària es va anar combinant amb una també brillant carrera diplomàtica, fins que la derrota de la República el duria a l'exili, primer a Mèxic i després a Bèlgica. La lluna sense delit, Rudiaco va anar a Moneda. I només un cop, el 1970, ja vell i malalt, tornaria a trepitjar terra catalana. Apenes dos mesos després d'aquella visita, a Brussel·les, el príncep dels poetes catalans va morir. Passada la verema, la boira veig muntar. Tant és. Fins l'hora extrema que el món s'esvairà, val més cantar que témer, i témer que oblidar.